cultura viva, la vida no és una ruleta russa. En la major part podem decidir i crear una ruta. La comoditat i el confort serà la llum que busca més aviat un fre per una alè que sentim a les portes. no som del castell. Sobre la pell del cavallet de fusta apostem per una alternativa més real i justa. Música i activa, corrosiva pel xica s'incrusta. Caminarem amb les pessetes i amb la cara bruta. desapareixent. Ens unem a l'estudi de rumba pel nostre hip-hop és pels gitanos de Grècia la rumba. Toquen la guitarra, Els altres es pengen les ungles. Farem de la gàbia d'asfalt una part dos ajuda. el camp del pagès és per amor i vèncer les trifulques. Escollir la direcció quan el camí es bifurca. Per tenir temps de reaccionar quan la metja és curta. Per sentir alleujament quan lliberem la purga. Quan lliberem la purga. Ho esteu sentint o no? Les mans a dalt! Sí! 1, 2, 3, 1. Estem a punt de ser sencers. Estem a punt de ser sencers. Aquesta escola és de música d'origen puma, també de festes de polígon, de jungle i duma, de xerrades amb amics d'històries del món que perturben, abraçar-nos durant hores sense fer preguntes. Telepatia, Les viatges són conegudes, entre ovelles hi ha un lloc sobre gossos de cura. no ens encallarem el nus. Posarem fil a l'agulla, ens empassarem l'embut. Mentre cabelles d'estulla, bullaca, bullaca. Amb una barra que de ser un bri de fan, amb terra caravana, caminarem cap a l'ocàs. Bullaca, bullaca. No mirarem enrere si de cas, en carretera avui tornarem a dur el ras. Bullaca, bullaca. Camí de pedra, camí de vida i molt fang. Casa la bèstia, casa la festa, amb la pila de la fam. Portarem la bulla dins el nostre cau, així que Bullaca, bullaca. Tots venim de l'underground. Go! estem a punt de ser sencers. Estem a punt de ser sencers. Quan s'encela la bombeta i el llumia no s'encén, la voluntat és la que tira i l'energia es desprèn. Es desprèn. Estem a punt de ser sencers, acceptant els xiu-xiuets valen com un pas de temps. Oh! Estem a punt de ser sencers. Estem a punt de ser sencers. I moltes gràcies. Això ha sigut Senyor Oca, família.